I el que fem ara és marxar en directe a la Garriga, on en aquests moments el que s'està anunciant, o s'està a punt d'anunciar, si més no, és l'establiment guanyador de la Ruta del Pinxo, que s'ha celebrat aquest any. Allà hi tenim a la nostra companya, la Judit Fernández. Judit, sabem ja quin restaurant, quin establiment ha estat el guanyador d'aquesta Ruta del Pinxo? Doncs, Clàudia, acabem de conèixer ara mateix, fa uns instants, qui és el guanyador de la Ruta del Pinxo 2023. I atenció, perquè el guanyador que ha triat el jurat professional per aquesta nova edició de la Ruta del Pinxo és el restaurant El Racó. En aquests moments ha acabat aquesta entrega de premis i ara es mostra aquest vídeo que vol recollir els millors moments de la Ruta del Pinxo. El Racó és aquí ha guanyat el premi del jurat professional, però és que s'han donat més premis. Per exemple, el premi La Garriga, que és el premi que atorga l'Ajuntament de La Garriga, aquell restaurador que ha fet un pinxo que té alguna qualitat d'atracció turística. En aquest cas, aquest any s'ha donat el Luanic. El pinxo honorífic s'ha fet entrega a Jaume Terricabres de l'empresa Disterri per la seva col·laboració durant tants anys, durant 11 anys amb la Ruta del Pinxo. I el pinxo popular que ha guanyat el bar La Plaça, el mateix que l'any passat es va endur el premi a pinxo guanyador. Aquest any ha estat el pinxo més votat per les persones que han participat d'aquesta Ruta del Pinxo. Ara mateix s'ha acabat aquesta entrega de premis i la festa continuarà ara aquí fora de Can Luna, amb la Lola Band DJ i amb una mica de pica-pica, com no pot ser d'una altra manera en aquest esdeveniment gastronòmic. Com saben, la Ruta del Pinxo, aquest esdeveniment gastronòmic organitzat pel projecte Mexclat, que es fa sempre uns dies abans de la Festa Major de la Garriga per dinamitzar el comerç, també els restauradors, i que aquest any ha plegat de 29 restauradors, i en total la dada és que s'han consumit 43.000 pinxos. Per tant, aquesta aposta del projecte Mesclat, que arriba ja a la 11a edició i que fa amb molta força. De seguida mirarem de tenir els protagonistes per explicar quina és la seva reacció. Tornem en directe cap a la Garriga, on fa ben pocs minuts s'han donat a conèixer els establiments guanyadors de la Ruta del Pinxo. La Judit Fernández està seguint de ben a prop aquest acte. Abans ens donaves a conèixer ja el nom d'alguns dels establiments guanyadors i crec que ara, de fet, t'acompanyen els protagonistes. Doncs sí, Clàudia, com us havíem promès, dues coses. Primera, que ara hi havia una mica de marxa amb aquesta Lola Band posant una mica de música, aquesta entrega de premis de la Ruta del Pinxo 2023, que organitza, com cada any ja ho saben, el projecte Mesclat. L'altra, que tindríem la reacció dels protagonistes. I m'acompanyen aquí l'Eduard i la Cassi, que són del restaurant El Racó i han guanyat aquest premi del jurat professional que està integrat per periodistes, comerços i també restauradors. Primer de tot, enhorabona. Gràcies, gràcies. Explica'm una mica què significa rebre aquest premi. Doncs molt contents, perquè ha sigut molta feina, tota la Ruta del Pinxo, no només nosaltres, sinó tots els participants, i un reconeixement per ells, perquè és molt dur, bueno, molt dur, molta feina en general, i un reconeixement per ells també. Recordeu-nos una mica, quina ha estat la clau de l'èxit, la vostra recepta, què era, de què es tractava aquest pinxo? Era un canelón de poularda, con una bechamel trufada y un caramel parmesano. Estava delicioso. Molt bo, molt bo. I quin és el secret de l'èxit, a què atribuïu aquest premi? Doncs no sé, jo crec que és un plat bastant tradicional que a la gent en general li agrada molt, els canelons. Llavors li dones aquest de que a més trufat i tal, doncs jo crec que va agradar bastant, no ho sé. Ara ens deien que s'han consumit 43.000 pinxos, per tant, déu-n'hi-do la participació. Vosaltres, no és el primer any que participeu d'aquesta Ruta del Pinxo, què us motiva cada any a participar-hi? Pues yo creo que la gente también, de que nos apoye, de que estén ahí siempre, y eso es para nosotros fundamental, ¿no? El ánimo que detrás de una cocina estamos nosotros, pero que la gente esté apoyando, eso es fundamental también para nosotros. Sí. Doncs moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres i que vagi molt bé. Moltes felicitats. Gràcies. Gràcies.
Doncs els restauradors del restaurant El Racó que ens deien vosaltres sou aquí en directe, però és que nosaltres som en directe a la cuina, també tenen una pila de feina perquè avui hem vingut a recollir aquest premi, però la feina als fogons continua i per tant se'n tornen ara cap al Racó a continuar treballant. Ara ja ho veuen, moment aquí de celebració en què els restauradors doncs, comencen a fer aquest mos que celebren alguns premiats, aquest reconeixement. I ara el que podem fer és parlar amb el president precisament de Mesclat, amb el Xavi Moreno. Bona tarda. Bona tarda, què tal? A veure, Xavi, l'alegria es contagia avui aquí. Com ha anat aquest any? Esteu satisfets? Estem més que satisfets. Any rere any, l'edició de la Ruta del Pinxo millora. El nivell dels pinxos cada any és superior. Cada any costa més triar un pinxo guanyador. Donaríem premis a tothom, sincerament. A tothom li faríem un premi i l'ho donaríem perquè és que el nivell és fabulós. I la gent, bueno, ho demostra, no?, amb la participació que té la gent de cada any. Hi ha més participació, la gent va més a prendre els pinxos i agrada, agrada. Què és el que s'ha tingut en compte per finalment atorgar, en el cas del guardó professional, el Racó, que és un guardó que, com dèiem, ho tria un jurat, però també es fa una mitjana amb les persones que han participat fent aquesta ruta? Exacte, el pinxo guanyador de la ruta és una mitjana entre el vot popular i d'acord i el jurat professional. Es fa una mitjana amb això i surt el guanyador. Sempre ens passa que els dos o tres primers estan allà frec a frec, dècima a dècima, gairebé hem d'anar al tercer dígit del decimal per cercar el guanyador, perquè va, és que el nivell és impressionant. I què s'ha tingut en compte per dir se'l mereix el Racó? Què s'ha tingut en compte? Això ja ho hauria de dir el jurat professional. Jo, malauradament, aquest any no vaig poder assistir-hi, però bueno, és la qualitat del pinxo en general, que és boníssim, no hi ha dubte. Aquest any, 29 pinxos, si no m'equivoco, 29 establiments, 43.000 pinxos que s'han servit. M'imagino que contents per la participació. Molt, molt, molt contents per la participació. Teníem al principi una mica de por, perquè aquests anys, després de la pandèmia, potser la gent no està tan animada, però no, al contrari, hem vist que la gent està molt animada per sortir i endavant, endavant. O sigui, això no ha fet més que començar, recomençar, però d'una manera, i l'any que ve tornarem, sens dubte. Molt bé, doncs Xavi, gràcies per acompanyar-nos i enhorabona per la feina també. Moltes gràcies, a reveure. Que vagi bé. Doncs l'alegria també dels organitzadors per fer un any més possible aquesta ruta del Pinxo, aquesta ruta ja coneguda per tots els garriancs i garrianques, també més enllà de la Garriga, i la prova la veiem aquí amb aquesta festa de cloenda. Ara nosaltres, Clàudia, si em permets, ens quedarem aquí una estona, que hi ha música i soparem alguna cosa.